Menorca hi ha 85.000 places residencials sense ocupar, d'un total de 177.000 que hi ha a l'illa. Molts d'aquests habitatges són buits i no es posen a la venda ni tampoc s'ofereixen al mercat de lloguer de tot l'any. Un 10% dels habitatges de Menorca estan tancats i el municipi de l'Aiora és el primer del rànquing. Segons el sector immobiliari, això fa que compliqui encara més trobar un pis de lloguer per tot l'any, quan la demanda d'aquest tipus d'habitatge és molt més alta que l'oferta. Aquestes vivendes no estan en moviment ni de venda ni de lloguer i, per l'altra banda, de cada vegada supos que Menorca també rep a més de gent de fora que sol·licita aquest tipus de lloguer, tant de gent local com de fora, i per tant la demanda ha crescut bastant. Un 0,5% dels habitatges buits pertanyen a bancs i la meitat d'ells es concentren al municipi de Ciutadella. Només en un dia una immobiliària pot rebre fins a 5 persones cercant lloguer o demanant informació sobre vivendes que veuen buides. A Ciutadella hi ha més de 200 o 300 pisos tancats que són propietat de bancs, que no els atreuen a lloguer, particulars que no volen llogar perquè ho volen vendre, perquè la crisi els ha afectat i ho volen vendre, no llogaró. L'Ajuntament de Maó té en marxa un estudi mitjançant enquestes per esbrinar el motiu per mantenir buits els 532 habitatges que hi ha en aquesta situació al municipi de Llevant. El 2004, a l'Aiora va posar en marxa un servei d'intermediació i aval de lloguers, mitjançant el qual 81 persones van aconseguir un habitatge.